Estan a punt d'arribar. Els Reis Màgics de l'Orient han complert amb la seva cita anual i arribaven, com cada 5 de gener a les 5 de la tarda, al port de Segur de Calafell. Ho feien com de costum en vaixell. Multitud de nens i nenes i les seves famílies els esperaven amb impaciència i molta il·lusió en una gran festa de benvinguda amb el Patge Omar i la banda Bandarra. Els protagonistes, els més petits, els nens i nenes, repassaven durant l'esfera la seva carta pels Reis. Què has posat a la teva carta dels Reis? Un fulbi. A casa li agavi. Un màgic mixis caldero mágico. Un màgic mixis bola de cristal. Les espinilleres, els llibres del Tito. Després de ser rebuts per les autoritats municipals, l'alcalde els hi va fer entrega de la clau màgica que obre les portes de totes les llars del municipi. Melcior, com a portaveu dels Tres Reis, es va dirigir als assistents. Otro año más no habéis querido faltar al encuentro con nosotros y habéis venido a celebrar la llegada de esta noche tan mágica y especial. Gracias a todos vosotros, pequeños y grandes, que con vuestra ilusión hacéis que sea muy fácil para nosotros encontrar el camino hacia aquí cada 5 de enero. L'alcalde de Calafell, Ramon Ferrí, que va anar al port a rebre a ses majestats, també va tenir unes paraules per a ells i per tots els assistents. Bueno, doncs torna amb molta il·lusió, no?, per part dels nens, sobretot. És el públic, doncs, que aquesta festa va destinat i avui, doncs, aquí a Segur estrenem de nou la jornada de Reis i també, doncs, el poble. Ja han vingut els Reis, ja han passat per allà i estan recollint cartes i ara vindran cap aquí un moment. Faran també la rebuda aquí al port i començarem, doncs, també la rua i la cavalcada. I a la carta de l'alcalde dels Reis per Calafell, entre d'altres coses, salut per tothom. Després dels parlaments, els Tres Reis van pujar a la seva respectiva carrossa i va començar una cavalcada pel mateix port, una de les novetats d'enguany. Un cop finalitzada la rua, els Reis, des de les seves respectives jaimes, van rebre tots els nens i nenes perquè els hi entreguessin les seves cartes amb tots els seus desitjos per la nit més màgica de l'any.